Pleca, si ha arribat on ha arribat, és perquè molta gent ha col·laborat, molta gent hi ha dedicat moltes hores de la seva vida i hem de fer una mica d'homenatge a tots aquests que ens han deixat, que no podran estar avui compartint amb nosaltres a la Plec, però que són un dels motius dels que estiguem avui aquí. No? És un acte molt emotiu, la veritat, perquè tothom, qui més qui menys, ha tingut pèrdues, sobretot en aquests més de 1.000 dies que no hem tingut a Plec, i la veritat és que ens agrada molt també tindre aquest moment de record dintre d'una activitat festiva com és aquesta, doncs buscar aquesta estona per recordar els que no poden estar amb nosaltres. Sí, sí, això...